Alfons Ferrandis també té una nova i última història. Alfons, hola. Mira. Mira, mira. Companys, ja estic així, acaba d'arribar al barranc de l'Encantar. M'ha posat ahí el banyaor, m'ha posat fresquet, que bé, com està l'aigua de Xelaeta. Mireu, mireu quina vista tenim així. És que clar, això, ai que me caic, això és un paratge natural que anem a descobrir en els nostres convidats. Jo vaig a fer, o vaig acomiadar el programa des d'ací, des de Beniarrés avui, en dos de les coses que més m'agraden. Si puc en un bany, no ho sé, perquè està l'aigua Xelaeta, però sobretot m'agradaria acabar en un berenar. I jo pense que m'esperen ahir berenant. Bona vesprada, xic! Emma, com estàs? Molt bé, i tu? Bé, pues encantat d'estar així. Com ens cuiden des de Beniarrés. Berenant, estava dient jo. M'esperen berenant. Això és per tu. Mira que t'havien guardat. De categoria, com esteu, xis? On estem, primer que res, Emma? Estem en el barranc de l'Encantar, un lloc per a refrescar-te i ben bé, perquè vas a refrescar-te molt. Sí, perquè jo, mira, tinc les cames ahí que les ha clavat en l'aigua i està fresqueta. Companyera de córrer, reportera, encantada de conèixer-te. Tenia ganes molt... T'ha vist, però tenia ganes de conèixer-te. Del poble. Del poble de Beniarrés i així a passar l'estiu, com venim tots els estius i tots els caps de setmana, que sempre fem l'escapadeta al nostre poble. Carlos, tu eres actor, però també un enamorat del poble, eh? Sí, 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 així és el meu principi, el meu punt zero que vinc jo per a reiniciar-me, així a Beniarrés. Soc actor i tinc la meva pròpia companyia, que es diu Desbaratats Teatre, i és una companyia molt jove que hem creat pues, ahir en Alacant i per poder fer teatre. Hem estat mirant teatre nosaltres sí, així en el poble, que això són uns artistes. Jo vull que me conteu, que contem a la gent de casa, ara vaig a encetar-lo. Este paratge natural, què podem veure així? Comença tu, Emma. Així on estem podem vindre a pegar-se un banyet. També des del poble podem fer rutes caminant, corrent, perquè també n'hi ha molta afició a córrer, mai millor dit, i pegar-se un banyet per acabar el trajecte. I també passar una vesprada en estiu en els amics i amigues, també podem vindre així, berenar i el xapussó. Parlem de coves, agarra el micro tu i parla, perquè vaig a encetar això. Sí, bueno, tenim la Cova de l'Or, que està al costat del Benicadell, que és la penya que vegem només arribem al poble, nosaltres que venim de fora, i ara l'acabem de remodelar, es pot visitar i és una ruta també superinteressant. Però després tenim la Cova dels Nou Forats, que és una cova que trobem així al costat, només baixem així al barranc de l'Encantar. De la Cova dels Nou Forats ja n'hi ha una espècie de llegenda. Has dit llegenda? Se m'ha parat el mos. Per cert, què és això? Jo de tu deixaria la coca de mona, que es diu coca de mona, perquè jo sempre em poso molt nerviosa quan em conten la llegenda. A veure, la llegenda de què? Conta'm tu. A veure, Carlos. Conta la llegenda que n'hi ha una xica, un ser, no?, que s'apareix cada 100 anys, així en aquestes terres, i el pregunta... S'apareix de dia o de nit? Diuen que s'apareix de nit. Mira. Però per lo que he estat llegint jo últimament diuen que apareix el dia 24 de juny. Ui. Avui és 25. Avui és 25. Ah, va ser ahir. I si avui és 24 en altre calendari... Ui, malament anem. Bueno, a mi, jo és que som molt poregós. Què passa en esta 24, dona? 25, 26 igual té que vinga un poquet amunt o un poquet a baix, ¿vale? Apareix. I quan te la trobes, el pregunta i el diu, què vols? Els meus tresors o vols vindre amb mi? Tu què triaries? Pues no sé què dir-te, però jo acompanyar-la no perquè sóc poregós, els tresors ja que estic, no? I així anar... Doncs a mi de xicotet em diuen que si triaves els tresors els sentenciaves a mort. Però si triaves anar en ella, te s'enduia i desapareixies per sempre. No sé què, pues no tries res. Si te la trobes... Mira! No, A veure si ve per darrere. Pues mira, anem a acabar, jo penso com millor se podria acabar. I si se peguem un banyet i després així i acabem de berenar. Vos pareix, voleu vindre, Màxim i Maria? Vinga, va, comences tu? Molt bé, i estarà fresqueta, m'han dit, l'aigua, no? Estarà carrapa. Carrapa! Que guai. Digue. Que ella és molt atrevit i es tira De cap. per a banyar-se directament. Però jo, per evitar un corte de digestió, que fa molta calor, Molt bé. preferís que entrar poquet a poquet. Pues tira-li, Emma. Alfons Alfons també. també. Poquet a poquet. Tira pa callar.
Després el pilla Una vegada passen el moment ixe dramàtic, que és ahir melic, el melic. Com estàs? Com la trobes per ahí? Tu manes. Ten cuidado en la pedra perquè es vara molt. Ahí, espaiet, Entres tu o entre jo? No, entra tu. Jo me tiraré de colp, a lo millor, o no me tiraré, ja ho veuré. Sí, tira, Ei, tira. ei, de cap, ahí. Ai, que plaer. Ai, esta carrapa. Està carrapa! Carrapa, m'agrada esta carrapa. Està gelaeta. Ai, ja veuràs. Carlos, vaig en tu. Jo no sé si estic preparat. Llança. o no estic preparat. Espera. Sense pensar, no sé, què vols cap dir? a dins. Ja a la de 3, no? Sí. Ui, Que gusto. pues sí, no? Pareix que sí. A veure, jo no sé què fer. Què fer? Màxim, Maria, jo Tira què per faig? l'aigua. A l'aigua, Tira Tira per l'aigua. Companys, bon cap de setmana. No se pot acabar millor este directe que provant l'aigua. Me lleve això, estic nerviós, saps? Està nerviós i tot, ai, mira. Però sí, a veure, si puc... Ara ja no ens escolta, podem dir. Ah, ja veuràs. Que bé Ara ja que ho fa al podem fons, dir-li que bon tot. Se company n'anem, és. dilluns més, ara sí, anem a tastar l'aigua. Bon cap de setmana. Bon cap de I què anava a dir? setmana. No, la samarreta no vaig a fer un posado d'estiu la setmana que ve. Adéu. Vinga, el posado de l'Obregón i el posado de Alfons Fernández. Va, tira, llança. Bona vesprada! Ale, aneu a dins. Mira, m'ha fet a mi. Està gelat. Escolta, gràcies, Carlos i Emma, que Emma és amiga. A córrer. Més fort. La coneixes a ella, sí. Sí, poble d'artistes. Ai, que bé. Està fresqueta, sembla, des d'ací que està fresqueta, però avellís tant el que estan fent. Ai, sí que aniríem, Com avellís, la veritat. Vols que el tire una altra poalada?